Tomato Assassin! Aquí s'acaba el teu viatge, naviu corrent! Tu! On és? On és? Et penso destruir, em sents? Et trauré el cor, cagamandúrries! Ah, sí? Doncs menja els collons, cabró! Mira, no vacilar ningú, i se'n va tan feliç. I menys uns cous de merda amb guarnició. La merda, cabró, a prendre pel cul. Ei, Tomato! Què passa, pasta? Em sap greu molestar-te, però has de veure això. El cel està plorant llàgrimes de foc.